Per tant, aquesta moció quedaria retallada, retallada, no és la paraula adequada, perdó. Dient que el punt primer diu mostrar el nostre rebuig a la pujada unilateral de l'IBI aprovada per el Reial Decret 20/2011 del 30 de desembre per part del Govern de l'Estat i convalidat en el Congrés dels Diputats, aquí es quedaria punt. El segon, reclamar un model de finançament propi definitiu pels ajuntaments que no estiguin subjectes a mesures conjunturals aprovant una llei de finances locals que financi de forma suficient les necessitats del món local. Aquest quedaria. El tercer i el quart quedarien anul·lats. El cinquè, destinar l'increment no pressupostari de l'IBI en el pressupost del 2012 d'aquest ajuntament de forma prioritària a les polítiques socials, evidentment això ho fem sempre. I a sisè, traslladar l'aprovació d'aquest acord al Ministeri d'Hisenda, Administracions Públiques, a la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya. Entenc que aquestes serien les propostes d'acord. Per primera vegada és Iniciativa qui retalla i no Convergència. Que no serveixi de precedent. Aquesta moció és una moció per mostrar el nostre rebuig i perquè Iniciativa ja portem uns mesos dient que no callarem i perquè no volem callar davant d'un decretazo, no?, que ha fet el senyor Mariano Rajoy, el qual s'ha passat pel forro de la butxaca l'autonomia dels municipis i ha decidit imposar entre un 4 i un 10% doncs, un augment en l'IBI. En la nostra ciutat, si sumem el 4,2% que va augmentar el govern de Convergència, el senyor Jordi Bosch Barraca, el 4,2 més el 10% que augmenta el senyor Rajoy, al final resulta que hi ha, o hi haurà previsiblement, un augment final del 14,2% de l'IBI. En aquesta moció nosaltres presentàvem diferents propostes per reduir o subvencionar aquest augment de l'IBI. Les retirem, entenguent que no es podran aplicar en aquest any i per tant s'hauran d'aplicar en l'exercici del 2013. No se n'escaparan, nosaltres presentarem propostes i una moció si cal per subvencionar i reduir si fa falta alguns trams de l'IBI i una vegada més reclamar doncs, que els ajuntaments estiguem ben finançats i no com fins ara. Per tant, jo crec que avui l'Ajuntament i el ple municipal de Banyoles ha de demostrar que està en contra d'algunes propostes que fa el govern central de manera unilateral sense consultar i passant-se per sobre l'autonomia local. Subscrivim el que ha dit el senyor Luengo perquè creiem que l'Estat espanyol està començant a invadir l'autonomia municipal i aquesta autonomia ja està prou maltractada perquè es continuï invadint. Una cosa que m'ha semblat molt correcta, el fet que ens hagin pogut trobar abans i poder consensuar aquesta i també d'altres mocions, que ha estat un dels exercicis que ens hauríem d'anar acostumant fent també abans dels plens, potser amb una mica més de temps, que ho fem una mica a última hora, però que al final bé, no costa tant posar-nos d'acord i defensar d'una manera conjunta tots els interessos plegats de la ciutat i del consistori. Per tant, ara també podrem fer. Hi ha hagut una clara vulneració de l'autonomia local dels municipis, ningú l'ha discutit, i per tant entenem que el contingut de la moció, amb els retocs que s'han fet, doncs, l'apoyem plenament. És veritat que si pel nostre equilibri econòmic financer podem, a les ordenances que enguany haurem d'aprovar per l'exercici del 2013, podríem estar d'acord en no treure el 10, perquè no ho podrem, però sí en treure el 4,3. Si poguéssim fer-ho. Si se'ns permet fer-ho, és evident que nosaltres el que no podrem fer és gravar més, sinó gravar menys. D'acord? Per tant, entenc que aquesta s'aprova per unanimitat també.